La principal amenaça que hem identificat actualment per la conservació de la biodiversitat lacustre de Banyoles és la presència d'espècies exòtiques. És a dir, l'estany de Banyoles, durant els darrers 15-20 anys, ha donat una recuperació bastant notable dels ecosistemes aquàtics, especialment pel que fa a l'estructura i l'estat dels seus hàbitats. Per altra banda, la qualitat de l'aigua s'ha mantingut a un nivell més que acceptable, molt bo, degut a les seves pròpies característiques naturals. En canvi, allò que es troba en un estat pitjor és la comunitat de fauna aquàtica, sobretot. El motiu principal són les introduccions de peixos exòtics i altra fauna exòtica que hi ha hagut al llarg del segle XX. Francesc Darder i Llimona va néixer el 1851, ell era barceloní i la seva feina bàsica era de veterinari, el que passa que posteriorment es va fer taxidermista i va ser també el primer director del Parc Zoològic de Barcelona. El 1909 es va començar a interessar per Banyoles pel fet que hi havia l'estany i que s'estaven preparant repoblacions piscícoles des del Parc Zoològic de Barcelona. Al Parc Zoològic, el 1909, van crear un laboratori ictiogènic, que això era un espai del parc en què es dedicaven a la cria de peixos, i eren peixos tant autòctons com exòtics, que es volien introduir en els rius i en els llacs catalans. I a partir d'aquí, l'any 1910, es fan les festes del peix, que la primera va ser a Banyoles. I es van fer alliberaments d'espècies com ara el peix sol. El peix sol és nord-americà, no? O un peix gat, o altres espècies europees, o, per exemple, la mateixa carpa, que és de la zona asiàtica o de l'est d'Europa. I, per tant, arriben en aquella època, per primera vegada aquí. Segurament aquella gent no eren conscients que l'alliberament d'aquelles espècies podia generar unes conseqüències de canvis importants que actualment, 100 anys després, podem veure que varen provocar la pèrdua de la biodiversitat de diferents espècies, com ara, per exemple, l'espinós. A vegades, quan parlem de l'estany, molta gent parla només de conservar l'estany o el valor de l'estany i veu només l'aigua o veu només la vegetació. A vegades, a nivell conceptual, quan parlem de protegir o del valor que té l'estany, quan un parla d'estany, parla no només de l'aigua, sinó dels animals que hi viuen. L'estany era conegut que antigament, o almenys fins a mitjans del segle XX, hi havia una comunitat d'amfibis molt notable, molt destacada, amb una presència massiva de granotes i altres amfibis aquàtics que pràcticament han desaparegut de l'estany, del que és la massa principal de la conca lacustre, del propi llac. Per tant, això també és una pèrdua, que per bé que no estem parlant d'espècies amenaçades a nivell global, doncs sí que ens ha perdut una gran població d'amfibis que hi havia al llac. Però en tot cas, el que és evident és que representa un canvi radical respecte a com eren els hàbitats i els ecosistemes lacustres fa tan sols 10-15 anys. A la nit de l'estiu senties la granota croada, però se sentien de 2 quilòmetres lluny. I ara poc en sents cap. Pràcticament no queden peixos autòctons, pràcticament tota la comunitat de peixos actualment està integrada per espècies d'origen exòtic i, per tant, estaríem en el que podríem anomenar una situació sense retorn, a no ser que per part dels gestors hi hagi una intervenció decidida per intentar revertir aquesta situació. El desequilibri que s'ha produït entre les espècies de peixos que hi ha a l'estany en aquest moment, per raons històriques, molt legítimes en el seu moment, però que en aquest moment probablement han arribat a una situació de prevalença de les espècies exòtiques introduïdes, moltes d'elles contemplades en el catàleg i en el llistat que s'ha aprovat aquest mes de novembre i que s'ha publicat el mes de desembre per part del Ministeri de Medi Ambient de l'Estat espanyol. Per tant, el que cal fer és revertir aquesta tendència de manera que aquest hàbitat sigui fonamentalment destinat i ocupat per les espècies autòctones i minimitzar la presència de les espècies invasores. S'han treballat la recerca de nous fons de finançament per desenvolupar noves iniciatives de conservació de la natura i una d'aquestes iniciatives és
la d'un projecte nou, un projecte europeu, un nou projecte LIFE, un LIFE Natura, que té per objectiu el treballar amb l'aplicació de tècniques, l'aplicació de mecanismes de gestió per al control de les espècies exòtiques. No és un projecte de fets, podríem dir, sinó que és com una mena d'experiment a gran escala. O sigui, aquí el que importa és tenir molts resultats, no anar a buscar una victòria, com podria ser un altre projecte més finalista. Una de les premisses d'aquests projectes europeus és aplicar tècniques conegudes, demostratives en aquest espai, però que puguin ser traslladables en altres espais propers o similars. Un dels interessos també principals del projecte Estany és llançar un missatge molt clar, que és que no s'alliberen espècies exòtiques al medi. I no s'han d'alliberar no només perquè és sancionable i per tant pots rebre una multa, sinó perquè la gent ha de ser molt conscient que allò té unes implicacions sobre la natura, sobre l'ecosistema, que poden ser des de molt greus i algunes fins i tot poden afectar-nos a la nostra salut o a temes d'agricultura o temes més aviat econòmics. you.